Però quins collons.
I de la manera que volen que aquestes és un bon camí. Camí actiu ja. És el meu camí. T'agrada? No t'agrada? Et fots. En motiu de l'any internacional de la química, és un honor tenir entre nosaltres una científica d'aquest prestigi. I és per això que, des de la nostra fundació, volem reconèixer les seves aportacions en el nostre camp. Moltes gràcies per atorgar-me aquest premi. És un honor per mi rebre aquest reconeixement a la meva investigació. Com tots sabeu, durant anys m'he dedicat en cos i ànima a la recerca d'un fàrmac capaç d'aconseguir l'equilibri entre partícules. En els últims assajos clínics s'ha demostrat l'eficàcia d'aquest nou fàrmac. Subjectes altament agressius han reduït els seus índexs de violència canalitzant aquesta agressivitat en conductes positives cap a ells mateixos i cap a la resta de la societat. Persones amb trastorns de personalitat han estabilitzat els seus pensaments cíclics i obsessius i han començat a establir relacions interpersonals satisfactòries. Aquests resultats avalen que puguem continuar la recerca per tal de garantir que tota la humanitat es pugui beneficiar d'aquest equilibri que ens falta. Per acabar, m'agradaria agrair especialment el suport i l'ajuda desinteressada en tot moment al meu marit i a la meva filla. M'acaba de telefonar el psicòleg de l'escola. Quin fàstic! Ara ja sé què estàs fent a la nostra filla.